l'encert de la Conselleria, és l'encert de l'Hospitalet, és l'encert de l'àrea metropolitana, és l'encert de Catalunya i és l'encert dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. És a dir, que té un bon currículum, conseller. Que assenyalen quines són les palanques que ens han d'impulsar cap al posicionament des d'avui, cap al futur pel que fa a la indústria i en general a l'economia.